benestar animal i la nostra pretensió és arribar al sacrifici zero i entre les diferents mesures que fiquem en marxa, una passa evidentment per la informació, l'altra el control de que els animals estiguin xipats, que és la millor manera de que quan s'hi perguen n'hi hagi més retorn, principal de sacrifici en els terminis principalment urbans, com és el cas de Castelló, i per a fomentar el que fem és apostar per l'adopció. I com ho fem? Bé, dels animals que acaben en la nostra frontera, perquè capturen i són de camades desitjades que no estan xipats, el que hem fet és ficar una línia pressupostària en col·laboració indispensable dels veterinaris, instal·lacions veterinaris i veterinàries. Per tant, la gent que adopta animals de la frontera, que són animals que han de ser sacrificats, es col·laborem amb ells a l'hora de la sterilització per a facilitar-la i així facilitar i motivar l'adopció, que com sabeu és una prioritat i a la I això és l'objectiu que fa l'Ajuntament.